Ep, Hola, nosaltres som l'Alici i la Paula i el poema que hem triat és del tema dels arbres i es diu L'arbre vell de Mari Granell. L'hem triat perquè em sembla que estem en un laberint, no?, amb molta natura i llavors el que ens va transmetre el poema quan el vam llegir va ser molta tristor i enyorança per l'arbre del qual parla. Llavors nosaltres vam pensar que seria una bona idea fer la lectura d'aquest poema en aquest lloc. Encara que sembli una contradicció, perquè estem defensant una cosa que aquí no està passant, però nosaltres pensem que quina millor manera, no?, de defensar-nos que tenim aquí mateix. Tot seguit, iniciem la lectura. L'arbre vell. En la ciutat hi ha una plaça i en la plaça un arbre vell. En l'arbre hi ha la tristesa de saber que és el darrer. Abans n'hi havia molts d'altres, ara tan sols queda ell, com un record que s'apaga entre el ferro i el ciment. Diuen que volen tallar-lo, que molesta, que el seu verd trenca l'estètica pura dels edificis que revoltant-lo. Voltors altíssims a punt de menjar-se el ciel. Que el lloc que ocupa podrien aparcar 20 cotxes més. Que és la casa on s'arreceren centenars de bruts ocells. Que ningú recordaria si no fos perquè viu ell. En la ciutat, algú conta, hi havia fa molt de temps un arbre gran i molt trist que se sabia al darrer. I plorava fulles grogues en la tardor, i a l'hivern es despullava i cantava estranyes cançons al vent. Quan venia primavera, despertava les arrels, oblidava un poc la pena i obria el somriure verd, que en estiu era rialla que et feia sentir-te bé quan, fugint del sol, entraves en el cercle tou i fred del regne que assetjaven cotxes, finques, fum, diners. Quan el tallara, plovia. Ja no he vist ploure mai més. Quan el tallaren plovia, ja no he vist ploure Mai mai més. més. D'acord. Doncs, primer de tot, potser és una mica irònic, no?, aquest últim vers, després de tot el dia que hem tingut, no? Però justament pensàvem que és bonic, no? Potser ara mateix que tenim molts arbres aquí, doncs potser estan tallant un altre lloc perquè està plovent, no? Una mica aquest recordatori, no? Pel que fa a la intenció del poema, com és un poema així molt infantil, creiem que es veu molt ràpidament, no?, que és defensar aquesta situació de posar la urbanització, la construcció d'edificis i tot això sobre la natura i tot el medi ambient. També creiem que el poeta vol conscienciar-nos del camí que estem prenent fent tot això, no? I per últim, animar-nos a valorar les petites coses del dia a dia, no? Perquè ell, tal com ens descriu l'arbre, el que feia a la primavera, un arbre de la ciutat normalment és el típic que tu passes per allà i ni et fixes, no? I creiem que el poeta, descrivint tot això, doncs això vol dir-nos que hi ha moltes coses, no?, i que ens podem fixar. Aquesta és la intenció que hem vist. I pel que fa a les activitats, vam tenir la sort que aquest poema estava a la pàgina web de Viu la Poesia. Llavors vam poder comparar una mica les activitats, les vam pensar i podem proposar dues activitats. La primera activitat que proposem tracta de... estaria dirigida cap a nens del cicle inicial i cicle mitjà, perquè l'activitat consisteix en que els nens han d'imaginar l'arbre del qual parla el poema. Han d'imaginar l'arbre, és semblant a l'activitat que han dit la Dana i la Clara,
d'imaginar-se l'arbre i dibuixar-lo. No només l'arbre, sinó també el context i el que explica dins del poema. I aleshores els nens podran demostrar si han entès el poema, què és el que han... O sigui, és una activitat de comprensió també. I a la vegada també aquesta activitat relaciona l'assignatura de llengua catalana amb altres àrees, com per exemple l'educació visual i plàstica, a l'hora de dibuixar i pintar. Vale, i la segona activitat, que en realitat és extreta de la pàgina web, però creiem que és important mencionar-la perquè ens ha semblat molt interessant, estaria ja més destinada a nens de cicle mitjà i cicle superior. Per què? Perquè el que fa és dir-te, imagina't que ets aquest autor o aquest personatge que està explicant tota aquesta situació, que l'ha vist, que el teu arbre preferit, que és l'únic que queda a la ciutat, el volen tallar per posar aparcaments a cotxes i de motos, no? I, sisplau, escriu una carta demanant que no es faci això, no? I llavors creiem que és això, extraure el significat del poema i donar-li, i fer tu un exercici d'escriure, redactar una de les tipologies textuals que es demanen a primària, no? I amb això és una mica... Està tot, no?